El Consell de la Generalitat va aprovar el passat dia 5 de gener un gran paquet de retallades publicat el dia 10 que suposa una nova agressió al personal del sector públic i als serveis que es presten. És el major atac de la història. Cap altra comunitat l'ha realitzat amb aquest abast, per la qual cosa només ens queda contestar de forma contundent i conjunta a aquesta nova agressió. Estic molt nerviosa. I molt emocionada també. Pretenen estalviar més de 1.000 milions d'euros de la forma més fàcil, retallar salaris i serveis. Volen retallar salaris del personal docent i sanitari, enviar a l'atur durant l'estiu el personal interí docent, reduir la jornada a 25 hores al personal interí de l'administració del Consell i de la Justícia.